El foc ha protagonitzat l'últim dia de Festa Major a Manresa. Com cada any, el correfoc ha estat l'acte que ha tancat una setmana festiva. El correfoc va començar molt puntual a 9:45 de la nit i fins passades les 12 va fer cremar quilos de pólvora. La cercavila va sortir de la plaça Major de Manresa després d'un tercer xupinasso i un espectacle que va donar pas al recorregut al llarg del barri antic. La preparem doncs, durant quasi bé tot l'any, perquè al moment que acabem l'edició d'enguany, diguéssim, començarem ja a preparar la de l'any que ve, i són tot un any de treball d'un grup de 8-10 persones, un responsable de cada grup participant al correfoc, doncs que munten unes coordinadores per tal de que tot el funcionament del correfoc sigui l'òptim i dins de tot el marc de la seguretat que comporta una festa gran com és el correfoc de Manresa. Aquest any és la 37a edició i també estem d'aniversari perquè fan anys tant el drac la Víbria com el bou de Manresa, que són dues figures molt emblemàtiques de l'imaginari de Manresa, i l'entitat Xàldiga també aquest any celebra els seus 35 anys. Per tant, és una mica un any, una mica d'aniversaris. De la plaça Major, el correfoc va desfilar pel carrer de Sant Miquel. Piques, Creus, Arboners, Montserrat, Santa Maria, Gispert, Vilanova i la Plana de l'Om. Aquí sempre fa parada per fer esclatar una traca i, com si plogués foc, els qui el gaudien es posaven a sota de les espurnes. Porto 36 anys, des del primer any que vam començar. Érem una colla que ens agrada molt el foc i vam intentar recuperar tot el que hi havia a Manresa de foc antigament. Intentar recuperar alguns personatges, donar-los forma als dimonis, fer diferents dimonis, diables, i bueno, durant tot aquest temps doncs, ha sigut l'emoció de plegar la gent sota el foc, que és un element molt mediterrani, molt nostre, i l'emoció de veure la gent saltar, brincar, gaudir, estar bueno, amb aquella il·lusió de cada any de tornar al correfoc. I això no canvia, la il·lusió no canvia. Després, el recorregut va seguir pel carrer Nou, Metge Planes, Pedregà, Carme, Cap del Rec, fins a arribar a la plaça Major a 11:45 de la nit, on hi ha hagut el colofó final. Focs artificials, alguns de nous i molt vistosos, traques i espurnes van omplir una plaça Major plena de persones rendides a la calor i al foc. Tot i que en general va transcórrer sense cap incident, el bou va patir una petita caiguda per la qual es va haver de retirar.